Abans de ser rector, va ser promotor, delegat i director del Parc Científic de Barcelona. Que això significa que ell considera que és molt important que el coneixement es transformi en infraestructures, com és el cas del Parc Científic, que és una joiosa realitat actual. A més, durant un període de 4 anys va ser secretari d'Estat d'Universitats i secretari general d'Universitats del Ministeri d'Educació espanyol. Això significa que va veure la caixa forta per dins. A part d'això, té tot un llarg currículum també d'impulsar institucions orientades al coneixement tant a Catalunya, a Espanya, com a Europa. Avui, la seva conferència, la seva xerrada, serà sobre el paper de les universitats en la construcció d'ecosistemes innovadors de coneixement. El seu coneixement i la seva experiència ens il·lustraran al respecte. Moltes gràcies i si ens il·lustra. Molt bé, bona tarda. Gràcies per la presentació i també voldria agrair a en Miquel Canals, que és la persona que em va convidar, em va trucar, em va animar ja fa bastant temps a fer aquesta xerrada. La xerrada d'avui té a nivell personal un simbolisme especial en el sentit de que està a la frontera entre la meva activitat acadèmica activa i no activa. El 24 de maig vaig passar a la jubilació per 70 anys i en aquest moment entraré a 3 anys de mèrit de la Universitat de Barcelona, on espero tenir temps per continuar treballant en temes com aquests que m'interessen. La xerrada que vull fer, que la tindreu tots plegats en PDF, a part de la xerrada pròpiament dita, és un resum de la tercera missió de la universitat en els últims 20 anys a Catalunya, des de la visió, òbviament, personal de lo que jo he viscut des de les meves posicions diferents, una mica privilegiades en algun cas i altres, evidentment, menys. El títol, el paper de les universitats en la construcció d'ecosistemes innovadors de coneixement, vol dir l'última part. La primera part és evident de que quan començàvem a l'any 2000 i per tant estàvem a la frontera d'un segle i de l'altre, no es parlava d'ecosistemes innovadors, sinó que parlàvem amb prou feines de la tercera missió de la universitat i d'alguna manera parlàvem de transferència de coneixement i tecnologia com una de les funcions importants, com una de les missions importants de la universitat. En aquest dijous de Ciència i Tecnologia farem un recorregut des d'una visió ràpida de la tercera missió, que és on ens centrarem, en el paper de les universitats i l'entorn, i en l'evolució de el que serien les col·laboracions entre institucions, entre institucions universitàries i empresa, i entre institucions universitàries, empresa i altres actors del territori en l'àmbit de diferents projectes lligats a la tercera missió. I finalment veurem una sèrie d'exemples també de bones pràctiques, tant del sistema català com del sistema europeu, i acabarem amb unes conclusions. Si hem de començar a parlar avui de tercera missió, seria bo que ens poséssim d'acord a què significa la tercera missió. He anat a la llei de 2003 d'Universitats de Catalunya i, òbviament, la missió està ben repartida, la primera en l'estudi i la docència, en la segona missió, clarament, en el que és l'avenç del coneixement mitjançant la formació investigadora i la recerca, i la tercera missió és aquesta responsabilitat que tenim de transformar el coneixement i portar-la a la societat, tant a l'entorn més econòmic com a l'entorn més social. Aquesta tercera missió té diferents definicions. Potser la que és més interessant és la de l'Avantprojecte de Llei de la Ciència de Catalunya, que diu que les universitats en l'exercici de les seves missions, que són docència, recerca, transferència de coneixement, i parla de responsabilitat social i d'impacte en la societat.
A mi m'agrada perquè aquesta segona part, responsabilitat social, va ser un dels guanys que es van fer en el període 2008-2012 amb l'estratègia Universitat 2015. També en el projecte orgànic del sistema universitari es parla més que de missions, de funcions, òbviament n'hi ha moltes i per tant es pot trobar realment el significat del que volem avui com a tercera missió que anirem parlant. Potser és important adonar-nos que el maig del 2020, en l'aprovació del que seria el Pacte Nacional per la Societat del Coneixement, es treballa en una Catalunya inserida en la Societat del Coneixement sobre l'estudi de tres subsistemes. El primer seria el d'educació superior, el de recerca i d'infraestructures i el del sistema d'innovació. És important veure que encara que es parla de sistema d'innovació al començament de les discussions del pacte, quan s'acaba ja s'ha transformat aquesta idea de sistema en ecosistema, que després veurem quin és el significat. Només voldria indicar aquí que el Consell Consultiu, Regina Llopis, va incorporar de manera clara aquesta diferenciació en l'àmbit no de sistema d'innovació, sinó incorporar el concepte d'ecosistema d'emprenedoria i d'innovació en aquesta equació d'innovació que estem acostumats a fer en l'àmbit general. En les conclusions i en els acords finals, només indicar la importància de l'acord número 16, en el que clarament s'indica la construcció d'aquest ecosistema d'innovació de Catalunya, el qual vol dir, tal com veurem després, que aquest ecosistema global té ecosistemes parcials i un paper per primera vegada del territori, les regions i les ciutats i el paper de les universitats i dels sistemes relacionats, centres de recerca i altres estructures, com una oportunitat en la creació d'aquests àmbits d'innovació. Aquesta incorporació d'aquest pacte nacional ajuda a que dintre de l'actual legislatura un dels eixos de transformació sigui la societat del coneixement i que a la vegada vagi portar a la creació de dos directors generals, de dues direccions generals, una de transferència de coneixement que seria habitual, però una altra nova que està lligada a l'impacte territorial i social del coneixement i, per tant, amb un gran impacte en el que seria aquesta transformació i el paper de la tercera missió del sistema universitari. Aquesta tercera missió de la universitat té una part de funcions que són clàssiques i tots coneixem molt bé, la transferència de coneixement, la difusió del coneixement, els projectes mixtes, l'emprenedoria, la creació d'empreses de base tecnològica. Cada una d'aquestes funcions ha tingut un paper en la història, en el que seria el calendari evolutiu, i a la vegada també veiem que al final el que hi ha hagut en aquesta tercera missió és un paper en les col·laboracions entre les universitats i altres institucions, universitàries, empreses o altres institucions, en l'àmbit de la creació d'entorns de coneixement i d'innovació, denominats campus d'excel·lència o clústers d'excel·lència, ecosistemes de coneixement, ecosistemes d'innovació i d'emprenedoria o districtes d'innovació, finalment. Quin serà el paper, per tant, de la universitat en cada una d'aquestes posicions ens preocupa més que les primeres, que són més conegudes perquè hi hem treballat segurament més temps. Per tant, la primera cosa que m'interessa indicar és el paper o la diferenciació entre cooperació i col·laboració. Cooperació és treballar per un objectiu, diferents institucions, però cada una individualment. Col·laborar és que en molts aspectes hi ha una governança diferent i, per tant, es busca un objectiu concret, però el que hi ha és una col·laboració modificant, en certa manera, no tancant l'individualisme i incorporant elements que són conjunts. Des de les col·laboracions més bàsiques fins a les aliances, les federacions i les fusions que veiem aquí, és evident que hi ha unes obligacions molt suaus i altres són molt fortes. Quan ja hi ha una fusió, aquestes obligacions ja són més permanents i veurem que en cada un dels moments el nostre sistema també ha actuat en alguna d'aquests espais que van entre la part més suau i més fàcil amb altres que són una mica més complicades. Quins exemples vull posar per començar? Els que he viscut i, per tant, en aquest període, al voltant del 2000-2005, que van ser importants per Catalunya i que crec que realment van fer un canvi
i algunes de les coses que avui tenim com a tresors van venir d'aquella activitat. La primera són els diàlegs entre competidors. Catalunya tenia hospitals de primer nivell, tenia institucions d'excel·lència biomèdica que estaven començant, el PRBB, l'IDIVAPS, altres en l'àmbit de Sant Pau, etc. I, per tant, això podia anar cap a una via de competició i, en canvi, es va fer un pacte que es denomina l'Aliança Biomèdica de Barcelona, en què va aconseguir posar una mica d'ordre i permetre que hi hagués un sistema d'excel·lència global a través de la col·laboració de cada un d'aquests actors. Els primers actors que van signar són IDIVAPS, el PRBB i el PSB, que eren els que d'alguna manera havien activat la idea, i va haver-hi, diguem-ho així, les administracions, evidentment el doctor Mascolell com a representació del Dulci, però també el ministre, tant el de Ciència i Tecnologia com la ministra de Sanitat, que van reafirmar, sent partits polítics contraris en molts aspectes, amb aquesta idea d'aliança. El segon d'aquestes aliances és la que va permetre el Parc Científic de Barcelona. Ara no és el moment en equip, només indicar que aquesta triple hèlix entre l'administració, les empreses i, evidentment, les universitats, en aquest cas, van permetre que hi hagués un convenciment a Madrid de que s'havia de finançar aquest tipus de models en la que la cultura pública o privada marcava més que no aquella cultura purament pública que hi ha en els àmbits universitaris i els departaments o la purament privada que hi ha en les empreses. Aquest segon és important i d'aquest segon va néixer una tercera, que vull remarcar aquí com a fonamental. Les primeres empreses biotecnològiques que es van incorporar al Parc Científic reclamaven que Catalunya no tenia un ecosistema ric i, per tant, que es trobaven amb dificultats per trobar inversors, per trobar persones que d'alguna manera col·laboressin en aquest procés de creació d'empreses noves. I, per tant, ens vàrem adonar que no n'hi havia prou en fer una estructura com la que marquen aquí, que és aquest Parc Científic, sinó que s'havia de crear un entorn que és el concepte de bioregió, de bioregió de Catalunya, que avui, en aquest moment, doncs BioCat és una de les dels tresors que també ha aconseguit Catalunya en aquests darrers anys. Per tant, molt ràpidament, només indicar que en l'àmbit del Parc Científic de Barcelona tenim una evolució important entre el que era el campus clàssic universitari, que era el campus diagonal de la Universitat de Barcelona, el que va ser el campus d'innovació, que va ser la transformació d'aquest campus diagonal en un campus lligat a l'entorn de la transferència i de la innovació, i a la vegada la transformació d'aquesta nova modalitat amb un acord i aliança UB-UPC, per tant, perquè en l'entorn de la Diagonal es construïssin estructures comunes lligades a l'entorn de la transferència i de la innovació i, finalment, construir un ecosistema d'emprenedoria que seria el que en aquest moment aglutina d'alguna manera les diferents institucions. Només indicar que la primera part, que era el campus universitari, ja s'havia fet un esforç en època del doctor Bricall en la creació d'una estructura nova, que era la Fundació Bosch i Gimpera, i en l'entorn d'aquesta transformació en campus d'innovació, la pròpia creació del Parc Científic, la incubadora d'empreses, les unitats de valorització, etc., són elements importants que després, tot i que continuen amb la petita període d'aliança del BKC, el BKC, el Barcelona Knowledge Campus, evidentment després es transforma en una situació com l'actual, en la que ja hi ha una dinàmica molt més activa. Però sí que voldria donar l'origen d'aquest projecte. No és un origen que s'hagués inventat de manera d'un dia per l'altre, sinó que en l'etapa del rector Antonio Caparrós es va realitzar una presentació i debat participatiu sobre l'oportunitat d'avançar en la transformació d'un campus lligat a les humanitats, bàsicament geografia, història, filosofia i psicologia, per traslladar aquests ensenyaments en altres campus de la ciutat i, per tant, a l'espai que deixaven, convertir-lo en un espai que fos adequat en aquesta transformació d'un campus diagonal universitari en un campus innovador a través d'aquesta infraestructura, avui una realitat. Només indicar que actualment això ja passa també per col·laboracions entre el propi Parc Científic, l'Ajuntament de Barcelona, Barcelona Activa i BioCat per construir noves acceleradores perquè juguin afavorint millor aquesta creació d'empreses, start-up o spin-off
en el camp de la biotecnologia o en el camp de la nutrició, lligat també en aquesta interfase entre alimentació i salut, que són realment d'admirar. I només indicar que quan nosaltres veiem, i ho veurem després, alguns altres ecosistemes europeus, també el nombre d'empreses que comença a haver-hi d'institucions és suficientment important com per veure que aquella primera idea de creació d'un entorn on pogués haver-hi aquesta cultura pública o privada amb una incorporació important d'empreses i a la vegada també d'instituts i d'entorns tecnològics, això ha sigut un èxit. Voldria indicar l'entorn, diguem-ne, d'aquesta idea de bioregió. Aquesta idea de bioregió es va generar el 2004, en el moment de naixement del Parc Científic de Barcelona. La Generalitat de seguida la va apoyar i, per tant, realment el procés que ha tingut ha sigut de construir aquest ecosistema en el camp de la biotecnologia d'una manera més ràpida. Avui, pràcticament aquests 15 o 18 anys, són un èxit que es posen de manifest en aquesta memòria, diguem-ne, amplifica perfectament l'èxit d'aquesta operació, que són complementàries amb la que he indicat anteriorment. En aquests exemples d'accions que es van fer a través d'aquesta filosofia, no d'individualisme, sinó de col·laboració, he d'indicar el document que es publica l'any 2009, fet, diguem-ne, per l'Ajuntament de Barcelona i els responsables urbanistes, tant de la UB com de la Politècnica, en el que s'explica el que podia haver sigut aquest campus de la Diagonal com a portal del coneixement, com un projecte urbà. Desgraciadament, aquest és un projecte que tant la crisi del 2008 com altres situacions no han desenvolupat, però en canvi és un projecte perfecte de campus urbà a través de la col·laboració entre dues universitats que evidentment es troben repartides en l'eix de la Diagonal, tant al campus sud com al campus nord, aglutinant una part importantíssima de coneixement, de transformació i últimament d'èxit, com és l'últim èxit que hi ha hagut en quant en el projecte que s'incorporarà en el Barcelona Supercomputing, que es va aprovar fa molt pocs dies i, per tant, com a centre d'excel·lència en aquest entorn. És obvi que he d'indicar que tot això passava fins al 2007. El 2008 entrem a Madrid en el govern amb un Ministeri d'Innovació i de Ciència, en el que les universitats estan incorporades i on, de manera molt ràpida, tothom té clar que no es pot perdre temps amb la modernització de la universitat, una modernització que no es realitza amb un sol criteri, sinó amb tots els criteris a la vegada. Per tant, però un d'ells, que és l'únic que parlaré avui, és el paper de l'entorn i com una part de lo que seria una part de la tercera missió. Aquest paper de l'entorn venia a dir que les universitats no estan aïllades, estan incorporades i, per tant, que una part d'aquesta transformació que està lligada a l'obligació d'aquesta tercera missió i, per tant, de retornar i per donar també doncs, coneixement d'aquesta activitat a la societat, ha de tenir ben present quin és l'entorn d'influència, quin és l'entorn local, l'entorn territorial d'influència i, per tant, en aquesta va ser una de les primeres línies que ens vàrem dedicar. Per tant, universitat, ciutat i territori, a la vegada aquesta contribució socioeconòmica de les universitats, tant a nivell social com a nivell territorial i a la vegada el paper de la modernització dels campus com a element important on, òbviament, es localitzen les activitats tant acadèmiques com de recerca i de transferència, eren elements importants. Un dels conceptes que es va posar és el concepte d'excel·lència, no tenim temps avui de parlar-ne, però he posat dues referències que són molt importants, on realment es veu com aquest paper ben jugat té un paper de catalitzador per la millora tant acadèmica a nivell doncs, de la pròpia qualitat i excel·lència del producte acadèmic, com també de l'àmbit de la investigació i, òbviament, que és el que avui parlarem, del paper de la tercera missió del sistema universitari. Quan vàrem arribar al 2008, hi havia un precedent important, que era Alemanya. Alemanya, el 2005, havia incorporat un projecte denominat Iniciativa per l'Excel·lència, preocupat perquè, tot i que tenien un alt nivell de qualitat a nivell investigadora i tenia unes estructures molt potents, s'estaven quedant enrere en l'entorn d'aquesta globalització de la investigació i de la transferència que, evidentment, requeria
una activació i un programa específic. França el va seguir el 2008, comencen el 2009 les activitats. En aquell moment França el que veu és que té un sistema d'universitats antiquat a nivell del que seria dels plans d'inversions que varen tenir nosaltres als anys 90 i que a la vegada estava molt atomitzat amb universitats 1, 2, 3, 4, 5 i amb diferents unitats que no eren i per tant que calia fer alguna modificació a través d'un programa específic que ha tingut una evolució que després veurem i Espanya s'incorpora al final amb una idea similar en França en el tema diguem-ne d'aquest paper de la universitat amb el territori i per tant de la millora del campus com una unitat d'activitat però a la vegada com a Alemanya amb l'especialització, amb la internacionalització, amb l'excel·lència i per tant aquestes són dinàmiques que són comunes. Voldria només indicar aquí, de manera molt ràpida, que a Alemanya la primera de les fases que es van treballar, 2006-2011, hi van posar 1.900 milions d'euros, que en la segona fase 2.400, globalment al voltant de 5.000 milions, i que per tant és evident que els resultats i l'exigència ha de ser altíssima, donat que cada una de les accions de clúster d'excel·lència tindran al voltant entre 4 i 11 milions d'euros addicionals cada any per arribar als objectius que s'havien marcat. És obvi que amb aquesta acció aconsegueixen aixecar un mapa d'excel·lència que és competitiu a nivell internacional. Ja sabem tots plegats que el problema d'Europa és que es queda enrere en el tema de la tercera emissió respecte als Estats Units, però també respecte de països asiàtics, i per tant necessiten reactivar no només l'excel·lència com a producció de coneixement, sinó a la vegada també l'apropament d'aquest coneixement en l'entorn productiu. Era important, tant és així, que la pròpia Merkel, la presidenta, apareix a televisió en un moment important on explica el paper i la importància d'aquests fons que es dediquen a progressar el país a través d'aquest model de globalització on, òbviament, Alemanya no vol perdre aquesta primera posició en la que es troba. Només indicar, perquè sempre se m'ha dit, bueno, però això eren molts diners per ciència i tecnologia, en absolut, podeu mirar tot el mapa i veureu l'equilibri que hi havia entre ciència i tecnologia i humanitats i ciències socials, en la que l'excel·lència també estava en algun dels centres que es poden mirar en el seu mapa de manera important. Igualment, els projectes que ells agafaven com a canvis de modernització de la universitat en deien projectes estratègics. Aquests projectes estratègics no podien fer-se si no tenies algun element aconseguit a nivell de facultat d'excel·lència o de centre o d'escola d'excel·lència o bé algun clúster d'excel·lència. Per tant, quan tenies ja i podies demostrar que tenies un cert nivell, podies demanar un canvi estructural i tenies uns fons per la modernització de la pròpia institució. En aquest cas, Berlín és una de les que realment hi aposta i hi ha posteriorment una anàlisi sobre com es va fer aquest procés. Finalment tenen un mapa, no hi entrarem, però sí que voldria indicar que aquí a la dreta, a la part de baix, veiem quin és el calendari. El calendari nosaltres estem al mig, que és el 2022, per tant vol dir que la planificació va a molts anys. Aquesta és una diferència respecte a Espanya. A Espanya els projectes duren 3 o 4 anys màxim, si és que poden. El que ve després ho canvia, no analitza si és bo o dolent. I en el tema del que parlarem avui, fins i tot amb dues avaluacions internacionals que diuen que el govern hauria d'haver continuat com a França i Alemanya i posant-hi més diners, políticament això es va tirar a terra justament com una de les primeres decisions del canvi de govern. És obvi que totes aquestes accions no són neutres, no tenim temps avui, però hi ha també persones que critiquen aquest accés de fons cap a l'excel·lència, però en qualsevol cas els inputs i els outputs són suficients per entendre que hi ha hagut una progressió i un salt important en les condicions de competitivitat d'aquests centres alemanys. França què fa? França, ens expliquen aquí, ho dic al començament, m'ho van explicar quan vam tenir una relació molt directa amb el secretari d'Estat que va tirar endavant aquest projecte, diu que el president francès va demanar els rànquings de Xangai cap al 2000, una mica abans del 2008,
i va veure que les universitats franceses estaven molt mal situades, només n'hi havia tres i estaven bastant mal situades. Òbviament va demanar que això no podia ser, va comparar amb altres països i va veure que s'havia de fer alguna cosa. El que va crear és un projecte que no només millorés cap a l'excel·lència, sinó que agregués universitats, ajuntés universitats en una mateixa ciutat, de manera que es posessin d'acord i els obligava, si volien tenir finançament addicional, a que hi hagués una nova governança, una governança d'aliança. En aquest programa van tenir, evidentment, la sort de tenir 5.000 milions d'euros que es van obtenir com a interessos de la venda d'un patrimoni públic que l'obtenia un fons econòmic. Aquest fons econòmic va donar uns interessos que són els que van posar, òbviament, en un projecte estratègic pel país, que era la millora i la incorporació de 12 grans campus universitaris d'excel·lència francesos, en tenia 3, tenir-ne 12 i un d'ells que pogués competir, tal com ells deien, amb l'MIT. Aquest és Saclay. Saclay va rebre molts diners i, evidentment, avui es troba en el rànquing a la primera posició dintre de les universitats franceses i molt endavant en el rànquing internacional. És evident que França la primera cosa que fa és establir uns paràmetres molt diferents d'excel·lència que arriben amb diferents modalitats que no tenim temps, però algunes institucions, com Grenoble, realment acaben de construir un entorn, un ecosistema d'innovació amb tota una sèrie d'institucions públiques i privades, generant un canvi en l'estatus i en el reconeixement internacional molt important que justifica d'alguna manera o que com a mínim ens dona una certa raó de que quan es fan les coses bé funcionen. És veritat que no sempre és així. La Universitat d'Estrasburg s'ajunta amb 3 universitats per crear una nova universitat. No milloren en els rànquings. Els indicadors en general sí que milloren, però no substancialment. I per tant, doncs, és evident que tot el sistema té elements positius i menys positius. El mapa total per això està fet i aquestes institucions noves, aquests nous entorns de campus més grans agregats i en algun cas fusionats, les universitats, sempre amb aliança amb altres institucions, el CNRS i altres institucions de recerca, generen una activitat amb un finançament addicional, amb unes avaluacions internacionals que es realitzen periòdicament i, per tant, amb una forta pressió per les respostes. En aquest moment, aquest programa continua vigent, va acabar el 2017 i ara hi ha un nou programa a partir del 2019 i és evident que aquesta és una línia d'interès. Nosaltres tenim un campus d'excel·lència molt proper, que és el de Montpellier, en el que evidentment ha passat per aquestes proves que estic dient i d'alguna manera és interessant veure com, quan les coses van ben fetes, realment hi ha ciutats que acaben tenint una activitat innovadora fonamental sempre gràcies, d'alguna manera, al paper de la recerca i de les universitats. En el campus espanyol no m'hi entretindré perquè ho coneixem tots molt bé. El que sí volia indicar és que en aquest període, quan comença, hi ha una avaluació internacional, que és el que aprova els diferents projectes de campus. Hi ha un pressupost anual d'uns 200 milions. Per tant, si això hagués continuat, hi havia una certa idea d'arribar a unes quantitats importants, inferiors, òbviament, a les que hem vist a Alemanya i a França, però el problema espanyol no és justament la dedicació d'aquests aproximadament 800 milions d'euros que es van gastar en els 4 anys, sinó que una part important d'aquests diners eren fons de crèdits europeus, els mateixos crèdits que es van treballar per fer tota la política científica abans dels anys 2000, els parcs científics, etc. I això, en la crisi del 2008, es va parar pel Banc Europeu i, per tant, va fer un trencament del model de finançament del sistema universitari espanyol per part del govern espanyol. En qualsevol cas, avui no m'interessa aquest tema, que ja és diferent, sinó el paper de Catalunya. Catalunya venia, com he dit, fins al 2007 amb una bona experiència de col·laboracions, fins i tot d'aliances, i d'alguna manera, quan va arribar a un projecte com el de Campus d'Excel·lència, realment, en la primera etapa de 18 projectes, ja n'hi havia 5 que eren de l'àmbit català, d'aquests en van entrar 2, per tant, en la primera tongada aquest comitè internacional en va aprovar 5, 3 de Madrid i 2 de Catalunya, i òbviament això va crear un conflicte que no tenim temps avui d'explicar-ho, però que va portar amb una segona candidatura. En aquesta segona candidatura hi ha 4 campus més de l'àmbit català, el de Lleida dintre d'Iberus, el campus de la UPF, el campus de Bellvitge de la Universitat de Barcelona i el de la Rovira Virgili, el CEI
Catalunya Sud, que realment tenen un nivell molt alt i, per tant, es nota una diferència. Aquí vam tenir un cert problema perquè es pensaven que ho teníem preparat i la veritat és que era la pròpia evolució del sistema català que havia treballat molt en l'àmbit de les col·laboracions i de les aliances. Vull molt ràpidament posar dos exemples que no són nostres, que són molt importants, de campus d'excel·lència que han continuat. Evidentment, el CIA3, el que va liderar Còrdoba, va acabar sent acceptat per la Junta d'Andalusia com a l'entorn de coneixement de tota la comunitat lligat a l'àmbit de l'agroalimentació i l'alimentació en general. I, per tant, aquest continua actiu, té una gran importància i visibilitat en l'àmbit internacional i actua pràcticament com a una petita federació, encara que lleugera, de diferents universitats, totes elles en l'àmbit agroalimentari. En el segon cas, el d'Iberus. Iberus és un dels exemples que a mi m'interessava moltíssim. És un campus lligat a l'agroalimentació, a tot el que és la Vall de l'Ebre, en el que agafa quatre universitats, Lleida, Saragossa, La Rioja i Navarra, la Pública de Navarra, però a la vegada agafa quatre comunitats autònomes i agafa un espai natural lligat a l'agroalimentació que ningú pot discutir que ve donat pel propi riu Ebre. En aquestes dues activitats continuen funcionant, tenen un bon reconeixement, encara que, evidentment, el finançament el busquen ara ja no per la via del govern espanyol directament de campus, sinó per la seva pròpia activitat, el qual demostra que aquesta estratègia que va obligar-los a fer un canvi els ha servit per la modernització i per tirar endavant. En l'àmbit català és evident que hi ha una evolució. El propi campus d'excel·lència de l'UPF, aquí veiem el seu rector, el doctor Moreso, defensant-la a Madrid. Aquest projecte Icària no és res més que la continuació del campus que s'ha fet en la ciutat de Barcelona, de la Pompeu Fabra, i també del projecte actual que és el Mercat del Peix. Per tant, totes aquestes idees estaven incorporades d'alguna manera i s'han continuat fent, igualment el campus d'energia, el campus de la Politècnica, lligat a l'entorn de Sant Adrià, que ha continuat desenvolupant-se i, evidentment, agafant una part d'aquests fons que en el seu moment doncs, van tenir una certa importància. Sí que vull dir que algunes d'aquestes idees d'agregació de la tercera missió lligades a la innovació regional van ser portades amb èxit per la Universitat Rovira i Virgili. Aquest campus d'excel·lència específic de la regió sud el que implicava era una visió molt clara del paper que pot jugar una universitat quan està en un entorn com és el de Tarragona, amb una indústria importantíssima, però a la vegada amb un paper de ser un partner més important i amb un cert lideratge que, òbviament, l'ha portat més recentment a desenvolupar aquest projecte de regió del coneixement, que és també una evolució de la feina que es va fer en el seu moment. Una de les coses que és important és indicar que el 2008 hi era un èxit el projecte de Manchester, de fusió de les dues universitats, després l'explicaré al final, i per tant, com que s'havia demostrat aquesta situació d'èxit, vàrem creure que la unió d'una universitat politècnica i una universitat generalista amb un espai físic comú, com passa a Barcelona amb la Diagonal, on passava a València amb el campus de Tarongers, seria un argument per buscar, si no una aliança molt, molt forta com una fusió, almenys una certa federació. Realment aquí veieu a la dreta la foto entre el CSIC i les dues universitats, els rectors de les dues universitats que s'ho creien. Òbviament la part política no ho va permetre, van indicar sempre que era millor dues universitats que fossin més avall del rànquing que no una potent, a diferència de Manchester, i òbviament doncs, al final van acabar no utilitzant aquesta modalitat i segurament no només és responsabilitat de les universitats o de les comunitats autònomes, sinó també del propi govern que no va saber apretar una mica més per donar un fons addicional perquè fessin un esforç i un salt endavant. És obvi que aquí ja veiem, la Universitat de Barcelona està a les 150-200, depenent dels anys, la Politècnica estava en els 700 en el moment que es va fer l'estudi aquest, doncs queda clar que en l'àmbit de Manchester es va passar des d'un espai pràcticament no visible del rànquing a unes posicions entre el 30 i el 40, el qual vol dir que després d'Oxford, després de Cambridge, després de Londres, la Universitat de Manchester ja és la quarta com a potent amb recursos i també amb activitat. Bé, aquesta, realment això no va sortir bé, però en qualsevol cas
ara ja, un cop es va acabar aquest procés de lo que sigui, són els campus, les universitats es van adonar que tenien a davant una nova possibilitat, i és incorporar en aquesta tercera missió la participació, no en solitari amb altres universitats, sinó amb altres actors, en noves estructures d'agregació, en noves aliances i col·laboracions que portessin un objectiu comú, que era la transformació del coneixement en la recerca d'excel·lència de les universitats intensives en investigació, amb els centres de recerca, en el sector productiu, a les empreses, a través, evidentment, d'un enriquiment de la tecnologia d'aquestes empreses competitives, però a la vegada també la creació d'una nova arquitectura d'empreses spin-off i start-up més petites lligades en aquest nou coneixement. És obvi que aquesta localització geogràfica d'actors i estructures que es fonamenten en un objectiu comú, que és la innovació, però a través d'una estratègia i unes interaccions i col·laboracions creuades molt fortes, implica no només una suma d'actors, sinó una governança diferenciada. Requereix també una estratègia, requereix també una col·laboració en el que dèiem la triple hèlix, que és l'administració, les institucions de coneixement i les estructures productives de les empreses, perquè sense aquesta aliança és molt difícil que puguin tirar endavant aquest tipus de sistemes. El concepte d'ecosistema d'innovació en general ha tingut una evolució important. Molts d'aquests ecosistemes són latents, existeixen, si no se saben aprofitar no donen valor afegit. En canvi, hi ha ecosistemes planificats, evidentment hi ha tècnics que en saben per fer-ho, i posen les condicions perquè les peces que hi ha dintre d'un entorn determinat i algunes que s'hi poden afegir acaben conglomerant un entorn ric de coneixement i d'innovació que, segons quin sigui la seva direcció, tindran un nom determinat. En el cas d'ecosistema d'innovació molt lligat en el sistema productiu, quan és d'emprenedoria, un ecosistema d'emprenedoria és aquell que dona un focus molt més gran a les noves empreses creades a través de la innovació, per tant, start-ups o spin-off, i en qualsevol cas, les que són de coneixement estan més lligades a l'entorn de les universitats. Aquests ecosistemes d'innovació no sempre tenen universitats potents a dintre, sempre poden tenir-ne algunes, però aquesta primera frase jo crec que és important. L'ubicació d'una universitat dins d'un espai, d'un ecosistema d'innovació local, és desitjable, però no és necessària. En canvi, la participació indirecta és fonamental. Per tant, poden ser-hi directament perquè estan ubicades en l'entorn, o poden ser-hi indirectament perquè s'incorporen en aquell àmbit sectorial, en l'entorn d'aliances concretes per desenvolupar-lo, per desenvolupar el coneixement d'excel·lència que ajudarà la innovació i la competitivitat d'aquests sectors. És obvi que aquest ecosistema d'innovació en relació al paper de les universitats, quan hi són, tenim una línia que coneixem molt bé, és la mateixa que hem anat explicant abans, que és una mica la part evolutiva d'aquesta tercera missió fins a aspectes cada cop més lligats en l'àmbit innovador. Ho tinc aquí perquè ho tinguem al cap, segurament altres ho farien diferent. Des de la meva visió, aquesta etapa 1, el 1990, abans d'acabar el segle passat, estava molt lligat a les oficines de transferència de tecnologia, a les oficines de patents. Això va canviar més endavant en els primers anys, al començament del 2000 i uns anys abans, el 98-99, amb el tema de parcs científics d'Espanya, amb aquesta idea d'espais comuns de relació entre la part pública i la privada amb incubadores tecnològiques o amb acceleradores, que posteriorment, en el 2000-2010, ja es transforma en processos molt més directes de valorització, processos molt més directes de creació d'estructures intermèdies, d'ajudar a transformar aquest coneixement. Normalment això funciona molt bé en l'àmbit català, en l'entorn mèdic, en l'entorn biomèdic d'hospitals, i per tant exemples com el CIMTI és un molt bon exemple d'aquestes estructures que ajuden a enriquir aquest ecosistema d'innovació en l'àmbit biomèdic. I òbviament l'etapa quarta, que és la que estem avui, és la participació en estructures d'agregació d'àmbit superior, els clústers d'excel·lència, que seria el model alemany, però amb altres noms aquí, els ecosistemes de coneixement, els ecosistemes d'emprenedoria o els districtes d'innovació. És veritat que aquestes són estructures, però que hi ha també instruments que actuen en aquesta quarta etapa, i no vull deixar el subprograma estatal de transferència de coneixement, perquè va costar molt que es tirés endavant i que s'acabés assumint, però ja és actiu sobre el finançament de proves concepte, el finançament de la transferència i el propi finançament d'aquests elements que són fonamentals a l'hora de creació de nous entorns empresarials lligats als spin-off i als start-ups. Aquest ecosistema
de coneixement i d'innovació al voltant de la universitat és fonamental. És fonamental que l'entenguem, que ja no estem sols en l'entorn global. Quan la universitat ho tenia tot i érem únics, doncs segurament no ens havíem d'explicar gaire, però ara estem dintre d'un sistema amb molts actors que fan les mateixes funcions i, per tant, creiem que hem de canviar bastant el xip en aquesta nova etapa. En aquest nou canvi de xip sí que voldria indicar un exemple de bones pràctiques, que és la Universitat Politècnica de Madrid. La Universitat Politècnica de Madrid va tenir un projecte important d'un campus nou, el campus de Montegancedo, en el que van incorporar les idees que en aquell moment hi havia, d'universitats, OPIs, centres de recerca, etc., però de seguida el van transformar en els campus d'excel·lència, amb el CEI de Montegancedo. En aquest CEI de Montegancedo es van crear una visió d'importància de connectors entre l'entorn públic i l'entorn privat i algunes idees que més endavant podríem relacionar, com hem fet en el campus de la Diagonal, aquest campus innovador que per ells era molt més fàcil i va arribar, evidentment, amb una aliança d'institucions i aglomeracions que en el 2015 els porten a definir un ecosistema emprenedor i, més endavant, un ecosistema d'innovació. No cal que us digui que la persona que té al cap aquestes idees és en Gonzalo León. Gonzalo León va ser, no només en el seu moment, una persona important en l'administració, en el període del PP, en l'àmbit de la innovació, de les universitats i de la transferència, i per tant, un gran defensor de la transformació del campus en un campus d'excel·lència i el transformador posterior d'aquest campus d'innovació en un campus que ja és més que un campus, que és un ecosistema d'innovació. Aquí voldria només indicar que aquest projecte, que evidentment ell l'ha explicat molt bé, veieu a la part de baix dos dibuixos de com la universitat actua en diferents espais. El primer es va realitzar el 2008 amb el projecte Campus d'Excel·lència. A la dreta, el que va fer ell el 2013, quan va explicar que aquest campus d'excel·lència no era res més que l'inici, l'embrió d'aquest ecosistema d'innovació, i aquest ecosistema d'innovació avui, l'any 21, té ja una riquesa que el veieu en la figura gran de dalt, en la que realment la Universitat Politècnica de Madrid ha actuat com a dinamitzadora, com a promotora, però a la vegada creant un entorn productiu important en la regió d'influència del propi campus. Aquests ecosistemes, quan tenen una funció, no tant perquè estan situats en un lloc que no hi ha empreses grans, però que sí que està molt lligat a l'entorn d'empresa més petita, per tant, d'spin-offs i start-ups, són ecosistemes d'emprenedors, són ecosistemes d'emprenedoria en el qual un dels objectius fonamentals transversalment és el caràcter o la cultura emprenedora, tant en l'àmbit de la formació, tant en els plans d'estudis, tant en els treballs finals de grau com final de màster, com en l'àmbit del doctorat, com en la transversalitat de la recerca. I, per tant, algunes d'aquestes estructures acaben tenint un paper important en els propis sectors d'aquests spin-offs, si són en l'àmbit biotecnològic o de l'àmbit de les TIC o de l'àmbit que siguin, i agafen un paper fonamental en el territori on estan actuant. Aquests exemples de bones pràctiques en tenim dos aquí. Un és Coimbra, una ciutat important universitària, però evidentment no és Lisboa, però que en canvi va saber incorporar-se en un projecte d'ecosistema emprenedor. Tenien algunes estructures importants antigues, com una incubadora, un parc científic, tenia una bona politècnica i d'alguna manera van anar construint un element i avui tenen un resultat de 320 start-ups ja actives en l'entorn del que seria la innovació i la transformació de coneixement. Igualment, en el Digital Media Zone, és aquesta en la que en l'entorn d'Ontario hi ha un procés d'elaboració d'aquesta priorització de la incubació empresarial dintre de la universitat, aprofitant uns fons també que hi havia de centres d'excel·lència en aquest apartat. Bé, només indicar que en l'àmbit d'ecosistemes d'innovació i en l'àmbit de districtes d'innovació no puc passar sense agrair tot el que he après de Josep Maria Piqué. Ens vam conèixer en els parcs científics, després ha treballat en ecosistemes d'innovació, ha passat per districtes d'innovació, pel 22 arroba, ha passat per la coordinació dels parcs tecnològics internacionals i, per tant, és una persona que ha evolucionat i que del nostre àmbit amb tota aquesta explicació que estic indicant ara i que, evidentment,
va poder posar en pràctica també en l'àmbit del 22@. Important, potser la primera persona que venim de l'àmbit més de la indústria vam tenir un gran acord amb el que s'havia o el que s'hauria d'haver fet en l'àmbit català, en la interacció entre la tercera missió de les universitats i el paper de la construcció d'aquest sistema d'innovació, és en Miquel Barceló. Ell ha publicat les seves idees recentment en aquest InnoCities, on posa de manifest el paper que han de jugar els actors del coneixement, les universitats, els centres de recerca, els centres tecnològics, per construir aquests ecosistemes d'innovació a Catalunya, per transformar entorns degradats o antiquats en nous sistemes innovadors i nous ecosistemes innovadors o districtes d'innovació. I, per tant, crec que avui és normal que el citin aquí també per el que he après d'ell. La Unió Europea, no cal que us ho digui, es preocupa perquè transporta molt malament el coneixement d'excel·lència en l'entorn productiu i, per tant, treballa veient quines són les bones pràctiques als Estats Units, en aquest cas a Boston, fa un document sobre com haurien de ser els nostres ecosistemes copiant la part bona, ho fa també en els districtes d'innovació. És obvi que aquí agafa dues línies, la de Wagner i la d'en Gras, que són en Gras, un català que treballa molt bé en el tema d'innovació de Harvard i, per tant, que l'hauríem de fer una mica de cas en quant a la transformació dels nostres sistemes actuals. Algun dels exemples importants que s'indiquen és aquest districte d'innovació, ben lluny, en aquest cas és Austràlia, Sydney, com un corredor en el que la universitat hi té un paper important. L'he posat aquí perquè és obvi que hi ha alguns districtes d'innovació en què la universitat, tal com he dit abans, és indirecta la seva activitat, altres és directa i, per tant, aquest cas és un cas que ens ajudaria també a veure que és important que les universitats i el sistema de recerca també estigui lligat en aquest tipus de macroprojectes de manera amb una governança adequada. Les universitats europees, algunes d'elles ja estaven treballant incorporant-se en ecosistemes d'innovació regionals. La EUA, que és l'organització que agrupa totes les universitats europees, se n'adona i, per tant, comença a treballar de manera prospectiva aquestes universitats de bones pràctiques, que les veieu a la dreta, que participen en entorns d'èxit. No només la Universitat de Finlàndia, la Universitat d'Aalto, que no només hi ha una fusió d'universitats, sinó que a la vegada hi ha un paper d'innovació extraordinària i de disseny de primer nivell, però evidentment ho estudien a nivell català, han estudiat la Universitat Politècnica de Catalunya, de manera que fan un diagnòstic d'aquesta universitat amb totes les seves possibilitats de treballar en l'àmbit de territori d'entorn, i aquí clarament ja ho coneixem, té un paper fonamental la Politècnica a nivell territorial com a estructura repartida a nivell de tot el teixit de Catalunya, i a la vegada també a nivell local té una alta concentració a la Diagonal juntament amb l'entorn de la Universitat de Barcelona, però no només de la Universitat de Barcelona, també com s'indica tant en el projecte de Barcelona Knowledge Campus que van fer en el SEI, UB i UPC, amb acord també amb el CSIC, o bé el document que en propi Gras ha fet per l'àrea metropolitana de marcar aquests entorns de coneixement lligats en aquests possibles futurs districtes d'innovació, doncs és obvi que en l'entorn de la Diagonal no només hi ha dues universitats i evidentment, el CSIC, sinó que hi ha també dues escoles de negocis de primer nivell, IES i ESADE, hi ha també un hospital de primer nivell, com és Sant Joan de Déu, en pediatria, hi ha també algunes activitats industrials, però a la vegada hi ha una oportunitat per Catalunya si realment es trasllada a l'Hospital Clínic i a l'IDIBABS a la zona de la Diagonal, el qual generaria una massa crítica amb uns tractors, amb unes institucions tractores potents, que caldria no treballar-se individualment, com sembla que s'estigui fent, sinó a nivell global. Aquí, òbviament, l'expert, que seria en Gras, ho explica molt bé el que s'hauria de fer i com hauríem de passar d'aquest 15% d'innovació, que som el que produïm, a el que hauria de produir si estiguéssim lligats en el que és la base dels ecosistemes americans, que és el 35-38% que del que produïm va parar i influeix sobre l'àmbit de la innovació. Aquesta transformació de les regions o ecosistemes d'innovació, quan estan en sistemes amb un cert risc, aquest és el cas de quan Nokia surt de l'àmbit on estava actuant, evidentment l'economia comença a degradar-se i per tant generen un nou projecte d'un nou hub d'innovació
a través del que queda, el que hem sapigut fer encara que no hi hagi el nucli central. I aquest és un bon exemple de recuperació d'uns espais que en un moment determinat entren en crisi per una decisió a nivell, en aquest cas, doncs, de la sortida de Nokia. L'exemple positiu, excel·lent, és Manchester. Manchester l'hem seguit des de Catalunya amb el temps. És una universitat interessant, és una universitat que es va crear per fusió de dues universitats, una politècnica i una més general. Es va fer la fusió en el 2004, en un moment que començava a visualitzar-se que a Europa, si no feia alguna cosa, les universitats noves xineses es menjarien una part important d'aquest entorn global i necessitaven tenir massa crítica. No només ho fan, sinó que ho fan bé. Tant és així que totes les escoles de negocis avui expliquen com es va fer aquesta transformació de dues universitats, l'antiga Universitat de Manchester i aquest Institut de Ciència i Tecnologia de la Universitat de Manchester, en una sola universitat que agafa el nom de la ciutat i transforma d'alguna manera aquesta nova situació creant uns objectius estratègics de tenir uns ingressos molt superiors als que tenien, a incorporar-se com a quarta universitat anglesa, a ser una de les més actives en la obtenció de recursos de la Unió Europea i a la vegada posicionar-se a nivell internacional. És obvi que això com ho fan? No ho fan de dalt cap a baix. El campus d'excel·lència seria de dalt cap a baix, aquí és des de baix. Diuen, nosaltres estem convençuts de que ho podem fer-ho, que podem simplificar estructures, que podem crear aliances entre escoles de negocis o entre entorns tecnològics, però necessitem un capital basal per fer aquesta transformació i el valoren en 80 milions de lliures. Òbviament, posen una data, s'arriba a la data i aquests diners no arriben per part del govern, i el govern dona una solució i és que aquests diners arribin per trossejats a través de corresponsabilitats en termes més locals i generals. I, per tant, hi ha al final un acord, que és el que indiquen aquí, que s'obtenen aquests diners, es genera el procés de fusió, però aquest sistema de fusió només indica que és un sistema de fusió que no només es queda en l'àmbit universitari, sinó que també té una influència en l'entorn. Per tant, al cap d'uns anys es genera aquest gran Manchester, que és una idea, diguem-ne, de conglomerat al voltant del coneixement, en el que té un aspecte importantíssim l'entorn verd i, per tant, de qualitat de vida, i d'alguna forma entenen que no només hi ha d'haver-hi una atracció perquè hi ha el millor, hi ha l'excel·lència, hi ha un ecosistema molt ric, sinó que a la vegada també hi ha un entorn en el que la qualitat de vida és important i així es ven a nivell internacional. Es fa el mateix anàlisi que es fa a la Universitat Politècnica de Catalunya i es veu que, evidentment, aquest entorn lligat a la nova universitat té unes possibilitats molt grans, tant és així que l'entorn, l'univers d'empreses que estan lligades en aquest entorn és extraordinari i a la vegada també indica que una de les peces importants és el Manchester Science Park, que en el fons és un model en el qual nosaltres ens vàrem inspirar també per la creació del Parc Científic de Barcelona. Aquesta visió final de que el 2025 aquest corredor d'innovació, aquest districte d'innovació, que és l'Oxford Road Corridor, és a l'entorn on hi haurà les empreses internacionals incorporades en allà, perquè hi haurà un ecosistema molt ric, ja l'estan aconseguint i avui ja és un ecosistema d'innovació general que agafa els subsistemes, els subecosistemes, tant l'universitari, l'emprenedor, l'empresarial, etc., per arribar a un entorn d'alta riquesa. Aquí és, per tant, una decisió universitària, una decisió apoyada governamentalment, però no instigada governamentalment, sinó valorada, genera un projecte d'alt impacte. Només un parèntesi. Hi va haver-hi un moment que va estar a punt de trencar-se perquè les persones que hi havia a la negociació entre una universitat i l'altra per fusionar-se i, per tant, per establir quins eren els elements que s'anirien eliminant de cada costat per generar els nous i quins serien les universitats que quedarien, diguem-ne, amb més pes en cada un dels àmbits, estaven a punt de portar-ho al fracàs. Afortunadament, una d'elles es va jubilar, una altra li van donar una feina més lluny i els dos que van entrar nous, un de cada institució, molt ràpidament van saber acordar-ho i avui, tot i que encara falta una certa racionalització, és evident que ja és un èxit i s'explica, com dic, com un dels exemples exitosos de bona elaboració d'una fusió entre dues entitats importants com les que he indicat ara. Aquest seria el gran corredor, però això ho podríem fer-ho nosaltres també a Barcelona, si sabéssim actuar no individualment, sinó col·lectivament, amb una marca global i amb una estratègia de governança
i, evidentment, amb una complicitat entre els fons públics i privats i entre el sector, social. On som? Acabo. On som nosaltres? És obvi que aquest recorregut que he fet d'aquests últims 20 anys, des de quan estàvem treballant a les oficines de transferència on es va fer la Fundació Bosch i Gimpera com una gran millora estructural i de llibertat de decisió fins a arribar a la incorporació d'algunes universitats en aquests ecosistemes i en aquests districtes d'innovació, com hem vist en l'entorn de Manchester, on estem nosaltres. És obvi que on estem nosaltres vol dir, posar-hi discussió sobre la taula. Una d'elles és la discussió que ha posat el doctor Mascolell en l'àmbit d'aquesta idea d'ecosistema universitari, que és polèmic, però que en qualsevol cas té l'avantatge que té la valentia de posar-ho sobre la taula i entendre que aquest ecosistema, a la part d'universitats, de l'ecosistema global, és evident que ha de repensar-se. És veritat que es repensa sense tenir ben present la tercera missió. Jo crec que li falta aquesta idea que jo tinc molt clara de que les universitats en aquest moment són molt potents a Catalunya, han fet bé la primera funció, la primera missió i la segona, es troben econòmicament en una situació d'impàs. Segurament per fer el mateix és difícil que trobem més fons, però cal que es trobin més fons per fer una cosa nova, amb una governança nova i segurament amb un treball que no sigui tan aïllat i segurament englobat dintre dels entorns territorials on hi haurà projectes d'innovació en molts sectors, la universitat un d'ells. Per tant, quines fortaleses de base tenim? Quins canvis disruptius podem fer? Com aconseguir el finançament pel canvi? És obvi que ho hem vist avui. En tots els exemples, és obvi que hi ha hagut una acció clara de les institucions, però hi ha hagut també una acció clara del finançament i després, evidentment, de la indicació de com s'ha fet i, per tant, donar comptes, retre comptes finalment. Com superar les barreres polítiques? No cal dir que aquesta és una de les línies que ens preocupa més, perquè cada vegada que hi ha una idea important hi ha una certa barrera perquè no es tiri endavant aquí. Però en qualsevol cas jo crec que aquí és on som. Bé, fa molts anys que tenim clar això. Jo crec que quan érem ja rectors ho teníem al cap, avui això s'ha enriquit moltíssim. La pròpia orografia del que seria la part de muntanya en genera dos espais diferenciats. Avui encara més que abans, amb més dificultat de passar d'un eix litoral a un corredor de la que seria el corredor de coneixement i innovació de la B30, en el Vallès, Cerdanyola, Sant Cugat, etc. És obvi que aquests dos espais estan mal connectats, òbviament en transport públic, però a la vegada són dos espais que han anat enriquint-se d'una manera molt espectacular. Només vull posar sobre la taula el que en algun dels documents que hem treballat hem indicat com a l'eix litoral del coneixement i la innovació de la Barcelona metropolitana. Aquest eix que va des de Mataró fins a l'entorn del campus del Baix Llobregat és un entorn en el que hi ha una gran riquesa i està separat, diguem-ne, per Collserola de l'altre corredor, en el que hi ha una riquesa increïble, una riquesa tant de l'àmbit de la formació com de l'àmbit de la recerca, com de l'àmbit de la innovació, com a l'àmbit de l'entorn comercial. Per tant, aquí el que hi falta realment és vendre bé aquesta situació. D'aquest espai, per un tema de casualitat, en els últims dos anys he pogut treballar amb un dels únics forats que hi ha que podríem dir que estan desaprofitats, que és l'entorn de l'estretxa Manaies de Sant Adrià. Aquest espai de l'estretxa Manaies de Sant Adrià, que és un espai que està dintre d'un PDU i per tant s'ha d'acabar d'aprovar el tema urbanístic per saber què s'hi vol fer, és un espai que el 2019 la Cambra de Comerç em va demanar si podia fer una presentació dels projectes estratègics que hi havia en el Barcelonès Nord i com podien lligar aquests projectes amb el projecte de l'estretxa Manaies. És obvi que tenim un entorn d'excel·lència a Badalona, en l'entorn del campus biomèdic de Can Ruti. Li falta clarament un espai com el que avui hem indicat, un entorn, un ecosistema d'emprenedoria, lligats a que les empreses que surten de l'àmbit mèdic puguin tenir un espai on col·locar-se i creïn aquest ecosistema proper i, per tant, que s'auto reforcin. Tenim un entorn important en l'àmbit de la Politècnica, a l'entorn del que seria aquest campus Diagonal Besòs, on no només hi ha les enginyeries, sinó que d'alguna manera hi ha una part d'incorporació del que serà l'aspecte d'energia i d'alguna manera tindrà un paper fonamental a l'hora de les noves tecnologies. I en l'àmbit del campus de Santa Coloma de Gramenet, el campus d'alimentació de Torribera, on jo estic treballant, està lligat a l'àmbit de la nutrició i les ciències
de l'alimentació, però molt lligat també a l'àmbit de salut i, per tant, amb una relació important amb Can Ruti. A l'entorn, per tant, de les Tres Xemeneies, el primer projecte que es va fer en el seu moment era un projecte que ara no hi havia ni la crisi, evidentment, del Covid, no hi havia Next Generation, era únicament un moment en què les idees eren neutres i, per tant, sí que es creia que havia de ser un hub de coneixement internacional que estés lligat a dos aspectes fonamentals, un lligat a la sostenibilitat i a l'energia, i en l'energia es va indicar clarament per la proximitat amb la Politècnica i perquè el campus de la Politècnica, ja ho hem dit abans, en el campus d'excel·lència, era un campus que estava focalitzat en l'àmbit energètic. Per tant, creiem que la societat entendria bé que una part d'aquestes Tres Xemeneies, que van ser un entorn de pol·lució i un entorn negatiu per la pròpia població, ara es transformés en un entorn de coneixement, d'innovació, d'emprenedoria, de formació professional lligat a l'energia. Òbviament, Next Generation ho canvia tot. Aquest pacte social que es va fer per aquest entorn de les Tres Xemeneies continua sent-hi i en aquest moment es veu una gran oportunitat al transformar-lo inicialment en un Barcelona Digital Media Hub, un hub de les Tres Xemeneies, òbviament. Aquest efecte icònic, el veieu a la foto, és extraordinari i, per tant, són aproximadament uns 25.000 metres quadrats amb una característica fonamental, però al voltant té uns 30 hectàrees per l'entorn diguem-ne, d'habitatge públic i d'habitatge privat i a la vegada també de serveis i d'entorn empresarial. Però quin és l'avantatge d'aquest espai, que és l'últim que queda? És el que estàvem dient avui en aquesta xerrada. I és que és un espai que està al voltant d'un entorn d'un polígon industrial amb una certa situació una mica obsolet i, per tant, una oportunitat de lligar els dos temes. Si es lliguen els dos temes, que estan separats només per 500 metres, hi ha la via del tren i, evidentment, ja està programat els passos de comunicació d'un costat a l'altre, unim 90 hectàrees lligada a zona industrial amb 32 lligat al sector de les Tres Xemeneies. Per tant, l'entorn del Barcelona Digital Media, aquest hub, ha de ser un hub que lligui d'alguna forma els diferents entorns que avui hem explicat i que ara ho dic per acabar. Només volia indicar en aquesta foto una foto realment fonamental, no només perquè si feu una visita a 100 metres d'alçada a la primera plataforma, la visió que hi ha de tot l'entorn, de tot aquest ecosistema litoral, és extraordinari i, per tant, jo crec que té un valor de futur fonamental. L'únic que hem de fer és entendre que aquestes 32 hectàrees ha de tenir un projecte ambiciós, que hauria d'estar centrat en aquesta filosofia de la quàdruple hèlix, en el que els actors no només de l'administració, no només de l'empresa, no només de l'entorn de coneixement, també de l'entorn i, per tant, també a nivell social, poguessin adonar-se de que és importantíssim, en lloc d'entrar en discussions, arribar a acords molt ràpid per trobar elements de col·laboració en què s'incorporin estructures de coneixement i formació, també de formació superior professional, en temes de recerca i d'innovació, lligat, òbviament, a les universitats que he indicat, però fonamentalment a la Politècnica, en temes d'emprenedoria i start-up, no pot ser que aquest es desaprofiti per no fer un ecosistema d'emprenedoria lligat al món digital i al món mèdia, i a la vegada també lligar-ho amb les infraestructures que són característiques del propi espai físic, l'espai físic que hi ha de l'edifici de a darrere de les Tres Xemeneies, que és l'edifici que es denomina de Turbines, que és on estaven abans, és un espai molt alt, de sostre molt alt, amb una gran solidesa i, evidentment, incorpora aquí dintre tecnologia i aïllament, és perfecte per algunes de les necessitats d'aquest sector. És obvi que les Tres Xemeneies és icònic, per tant, hi caben més coses. Segurament el govern, amb el temps, pot pensar també alguns elements d'algunes institucions que siguin internacionals i que la localització en el centre d'aquest eix litoral, però a dalt de les Xemeneies, en els espais d'oficines, pugui tenir un element complementari, però en qualsevol cas avui el que hem de fer és no perdre el tren. Madrid està treballant també en l'àmbit digital media. Seria absurd que nosaltres ens passés una altra vegada les discussions dels Jocs Olímpics. Poso aquí l'evolució. Hauria pogut posar 2 anys de treball que han servit per quasi res, però que en qualsevol cas han servit per entendre que aquest era un espai que era un hub, i així ho han entès tothom, per això estava explicat, la societat també ho entén, i per tant jo crec que és una oportunitat també del sistema universitari de participar en aquest projecte i no deixar-lo passar. Ho dic tant per la Politècnica, però ho dic també per la Universitat de Barcelona
i ho dic per totes les universitats, que entenguin que el meu discurs en aquí és trencar el treball aïllat, que com a màxim col·labora, però que en qualsevol, perdó, que com a màxim coopera, però que no col·labora, integrant estructures comunes de diferents institucions, en aquest cas lligades a l'àmbit de l'àmbit mèdia i digital, complementari, òbviament, amb tot el que la Universitat Pompeu Fabra ja va col·locar en el 22@, i per tant que està dintre d'aquest eix general. Acabo ja amb això. Voldria només, tal com he començat, indicar que aquesta és una xerrada que agraeixo moltíssim a l'Institut que m'hagi convidat. Té no només una importància per mi per haver-me obligat a pensar en aquests 20 anys i posar-ho almenys sobre un PDF que tindreu tots per buscar les referències o les idees i millorar-ho, òbviament, però no voldria deixar passar aquesta oportunitat que em doneu per agrair a les persones que durant aquests 20 anys han participat en algun dels moments del que he explicat. I segurament moltes d'elles, algunes no hi són, desgraciadament, si m'haguessin escoltat o els que m'heu escoltat direu, ostres, però això no va anar exactament així, potser ho expliques molt ideal, segurament això va costar més. Segurament és veritat, però en qualsevol cas, vàrem poder discutir aquests projectes i alguns els he posat aquí, he anat ràpid, me n'he deixat molts, he posat a baix un agraïment general a totes les persones que han compartit alguna d'aquestes activitats lligades a la tercera missió de les universitats, òbviament universitats espanyoles, que és una part important, però fonamentalment les universitats catalanes. Que he de dir que el moment segurament important va ser quan es va veure que es podia treballar sobre un sistema català, una universitat catalana única, més federada, menys individual, segurament més planificada, i en moments com els que tenim ara, que econòmicament sabem que no som rics i per tant que ho hem de fer molt bé, segurament ens cal estructurar diferent i buscar unes governances i unes federacions i unes accions segurament una mica diferents. Per això caldrà temps, caldran altres persones i ara ens toca a nosaltres. En qualsevol cas, sempre em tindreu amb vosaltres, a l'Institut per descomptat. I aquesta és una mica la història de 20 anys de lo que hem treballat des de l'àmbit català per deixar la tercera missió com un paper fonamental de transformació de la pròpia societat. Moltes gràcies. Moltes gràcies, professor Rubiralta. Li agraïm especialment l'esforç que ha fet de apropar-nos una panoràmica d'aquestes darreres dues dècades en termes de generació de coneixement, o sigui, instruments que són necessaris per a la generació de coneixement. Moltes gràcies. Voldria demanar als espectadors que tenim a Zoom i a YouTube si tenen qüestions. Mentre arriben qüestions, permeti'm una pregunta pont, una consideració pont. Esclar, si arribés aquí un aliè i digués i veiés la conferència, diríem, bé, aquí hi ha lo de la paràbola de l'Evangeli, hi ha terra abonada, hi ha coneixement local, hi ha ganes, però segurament els hi falta infraestructura econòmica, o sigui, una aproximació financera als problemes. Els exemples que heu posat d'anglesos, essencialment, però europeus en general, recordaria que, abans ho han comentat, que la canceller Merkel va arribar, quan va arribar al poder, citant el canceller anterior, cosa que aquí és difícil, no dic impossible, deia, tenim 40.000 milions d'euros per poder tornar a tenir premis Nobel en ciències. Ho heu posat en una. Aleshores, la pregunta és, quin clic s'hauria de produir perquè la nostra societat, que està totalment d'acord que el coneixement és essencial per al nostre futur, i el Pacte Nacional és un exemple, això es transformés en fets econòmics, financers i de governança. Només posaria com a exemple de clic
que és que l'Europa de la defensa ha anat avançant i únicament els Estats Units ens recriminaven que no gastàvem el 2% del PIB, però ara, per una raó evident, tothom s'ha posat d'acord de cop que gastarem, i el Departament de Defensa espanyol ja reclama 3.000 milions d'euros per al pressupost de l'any que ve, a sumar amb els 15.000 per poder apropar-se al 2%. Bé, poso com a exemple de clic. Què hauria de passar a la nostra societat perquè aquests 980 milions d'euros que tenen les universitats públiques catalanes i els 260 per recerca, això no s'incrementés, es multipliqués en un període de temps raonable, 5 anys, etc. I la governança. Però què ha de passar perquè passi alguna cosa? Jo crec que aquesta és una pregunta clau en la que, des del meu punt de vista, les administracions han jugat a fer canvis normatius sense finançament per entretenir el personal. I vaig passar 2 anys de la meva vida fent una llei de la ciència que sabíem des del començament que si no hi havia finançament no serviria per gran cosa. Per tant, jo crec que, i el tema de la llei de les universitats, passarà una cosa similar. Si no hi ha finançament per fer el canvi, és molt complicat. Jo crec que hi ha 3 elements. El primer, falta finançament, i si no hi ha finançament, no hi haurà ni excel·lència, ni hi haurà competitivitat, ni podrem transformar la societat perquè tindrem prou feina en subsistir. Punt 2. Si hi ha diners, hi ha d'haver-hi un canvi. I aquest canvi passa per 2 costats. Pel canvi de la pròpia eficiència, eficàcia i governança de les institucions, com per una cosa que no es diu, que és per l'element de treballar plegats. Treballar col·laborativament, no només entre universitats, sinó col·laborativament entre institucions, perquè una de les coses que hem de fer és aixecar l'economia, no tenir més diners per subsistir fent el dia a dia. Si no ens adonem que hem de fer un canvi perquè siguem més rics socialment i econòmicament, i això només ho podem fer-ho plegats, ho hem sabut fer pel Covid, plegats. I aquesta és una situació que és important. Crec que a les administracions els va més bé que les universitats només cooperin i no col·laborin, perquè mentre cooperen i són individuals, són més fàcils de tractar. I crec que en els moments que hi ha hagut molta més col·laboració i un entorn molt més sòlid com a sistema, tant a nivell espanyol com a nivell català, ha funcionat millor. Per tant, el tema jo crec que és molt clar, tal com deies. Primer, finançament, canvis estructurals importants, però a la vegada no des del punt de vista de l'aïllament de la institució, sinó amb una obligació de participar en estructures de col·laboració i, evidentment, amb estructures de rang més ampli que actuïn en el territori per canviar l'àmbit de la innovació i l'àmbit social. Bona tarda, soc Jaume Porta. M'ha semblat molt interessant en tota la presentació, l'exposició i l'enfocament, la visió global que amb la teva experiència ens has pogut donar. Jo vaig deixar el rectorat l'any 2003, en un moment encara en el qual encara no es parlava d'ecosistemes de coneixement, com després s'ha desenvolupat. Vaig tenir notícies del tema del camp d'excel·lència, del campus d'excel·lència, i he vist que quan parles del Regne Unit, parles de la Universitat de Manchester, però no de les N universitats que hi ha al Regne Unit. Per tant, del que estem parlant, suposo que és d'una diferenciació en el sistema, no d'un cafè per tots. I aquesta diferenciació, crec que quan vau fer la selecció als campus d'excel·lència, després vau tenir que acontentar una sèrie de gent, perquè el nostre model és un model de o tothom o ningú. Mentre que el Regne Unit, per lo que veig, és Manchester, sí, però els altres no són el que fan. No? Crec que els factors és la visió i la voluntat política, en primer lloc. I aquesta visió i voluntat política va lligada a aquest finançament de
Per altra banda, hi ha els participants. I pel que fa a la participació de les universitats, fins a quin punt el model de governança que tenen les universitats els permet implicar-se amb això amb una certa continuïtat i també el model de professorat que tenim fa que els universitaris ens impliquem en un projecte d'aquest estil. Perquè, malauradament, dintre del món universitari existeixen bosses d'individualisme molt marcades. Res més. No, en relació a el que deies, la veritat és que jo he viscut en el període del 2008 la incorporació de la Universitat de Lleida en el projecte de Campus Iberus i he d'indicar que en el fons el que hi ha hagut de manera molt clara és una diferenciació i una especialització. I en el cas agroalimentari de Lleida això li va anar molt bé perquè realment es va col·locar com una peça clau i un projecte excel·lent. En aquest moment jo crec que ningú té cap dubte de que si hi ha, diguem-ne, dos o tres entorns agroalimentaris a Espanya, un està situat a l'entorn del CEIA3, del CEIA3 de Còrdoba, i que l'altre està lligat a l'entorn on hi ha la Universitat de Lleida, amb un alt nivell que ja l'hem anat seguint i, per tant, jo estic molt satisfet també de la part d'innovació. Va ser dels primers llocs que es va tirar endavant el Parc Científic a Lleida, estructures de transferència, etc. I és evident que aquestes accions s'han d'ajudar des de l'administració i s'han d'ajudar exigint alguns canvis. El problema és que quan s'exigeix aquests canvis quasi sempre es diu canviem la governança, però el que no es diu és per què. Canvieu la governança perquè si voleu participar en les estructures de rang superior, que són les que necessita i que està fent tota Europa, en aquelles estructures no hi podeu anar-hi amb la mateixa governança del segle XVIII, perquè no teniu la dinàmica, ni la dinamització, ni la velocitat, ni la llibertat per poder actuar. Ara, per fer el mateix, l'únic que ens passa és el que tenim. Poc finançament, oblidats de la societat, normalment cada dia veiem notícies en els estudiants de que facin FP en lloc d'universitat perquè no serveix de res a la universitat i, per tant, una situació que realment, després de tants anys, em fa més aviat pena. Per tant, jo crec que aquí és veritat, cal fer un acord claríssim per millorar la universitat, però hi ha d'haver-hi un acord també per posar-hi un finançament addicional a canvi de que la universitat no pot quedar-se tancada, sinó que ha de quedar lligada en aquests dos projectes. I és obvi que hi ha alguns problemes aquí, i és perquè hem anat fent una estructura d'un ecosistema en el que hi ha parts separades de la universitat, i això, si no es torna a estructurar d'una manera, amb una governança diferent, dintre de les universitats no es podrà aguantar. És centres de recerca d'excel·lència externs o bastant externs a la universitat. La transferència cada vegada s'agafa més pels centres tecnològics perquè han de subsistir i al final tampoc tenen tants recursos i acaben fent recerca bàsica i evidentment aplicada. I ara és una mica un popurri. Jo crec que la universitat caldria posar la senyal d'alarma i arribar a una taula per acabar d'aclarir tot plegat, però amb una idea molt concreta. Les universitats han de participar en les noves estructures que s'estan liderant per desenvolupar el nostre país en entorns, ecosistemes d'innovació, en districtes d'innovació, en entorns de coneixement de l'àmbit social i d'humanitats, perquè també n'hi ha, però en qualsevol cas no tancats a casa nostra, només dient que no tenim finançament, perquè jo crec que aquest és el problema, que ens estem quedant sols. Tenim una qüestió. El senyor Jordi Quintana diu... Gràcies per la xerrada, doctor Rubiralta. Si la col·laboració és complicada, entre parèntesi, UB més UPC versus Manchester, podria incentivar-se la cooperació en projectes entre els sectors públics i privats de les infraestructures ja creades? Bé, suposo que aquí hi ha dos parts. La primera és una certa nostàlgia de que la relació UB-UPC ha passat per moments i, per tant, hi ha moments de més col·laboració i que els rectorats se n'adonen que actuarien millor amb unes forces més grans de col·laboració i segurament fins i tot en alguns camps d'aliança.
però tenim exemples com el que diu de que costa molt, fins i tot titulacions dobles, etc. La burocràcia de vegades ens evita. Però sí que hi ha infraestructures importants que segurament podrien fer-se. Un dels exemples del BKC va ser la construcció de dos edificis comuns en el campus Diagonal per a les dues universitats. Un era l'escola de doctorat i l'altre era el centre de transferència, el tema que seria és una acceleradora d'empreses. No? Clar, aquestes es podrien fer conjuntament. I a més, el que portava això, Paco Soler Parellada, coneixia molt bé el tema i es va entendre molt bé amb el representant coordinador de la Universitat de Barcelona. Jo crec que hi haguessin arribat. Només cal dir aquí que moltes vegades hi ha institucions que prefereixen la situació més còmoda tirar endavant i fins i tot una part d'aquest edifici els fons es van tornar a Madrid. Per tant, no és que no hi hagi diners. De vegades fa por afrontar un canvi i el canvi d'aliar-te amb una altra institució fa por. Però si fa por aliar-te a l'UB amb l'UPC, quina pot tindrà aliar-se amb un sector potent, amb un districte d'innovació per treballar igual? I com farem el futur de les noves tecnologies? Per tant, jo crec que aquesta idea ha de canviar i segurament ha de canviar la nostra pròpia cultura. Una cultura que ha de ser més público-privada, ha de ser una cultura de cooperació i col·laboració molt més gran, d'arribar a noves estructures més fortes, segurament més federatives. No cal que digui ara, perquè ja no és el meu moment, però que jo vaig apostar per la Federació d'Universitats Catalanes per una universitat única a Catalunya, pública, amb federació i amb independència de les universitats, en la qual, evidentment, s'aprofitaven que accions estratègiques podien ser úniques i, en canvi, ara aquestes estratègies s'han de fer a dit, perquè, evidentment, tampoc es poden duplicar per 12. S'han de fer a dit igual, però sense que hi hagi una decisió federada de tot el sistema. Això crea també allunyament de les pròpies responsabilitats i crec que estem en un moment, segurament la llei de la ciència ho pot ajudar a canviar, però de seguida que s'aprovi cal arribar a un consens per sortir una mica endavant d'aquest tema i no només quedar-nos a la recerca, sinó tal com jo deia abans, les paraules de Regina Llopis en el Pacte per la Societat del Coneixement, és important que comencem a construir tots plegats aquest ecosistema d'emprenedoria i d'innovació a Catalunya que està format per diferents entorns creatius i d'ecosistema a diferents entorns universitaris i, per tant, tirar-ho endavant. Bé, sembla que no tenim més qüestions i, de fet, estem perfectament on time. Senzillament agrair-li tot el experiència i coneixement, les dues coses que vostè atresora i que ens ha pogut transmetre amb aquesta panoràmica fantàstica que ara el long tail de YouTube, quan ho pengem, segur que serà altament consultat. Reitero, moltes gràcies. Moltes gràcies.